Té la paraula en nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya l'il·lustre senyor José Antonio Coto. Senyora presidenta, senyores i senyors diputats, senyor conseller d'Economia, senyor Andreu Mas-Colell, té efectes perversos a Catalunya una mesura com la que proposa vostè? Sí o no? Nosaltres creiem que sí. Això era el que deia el senyor Antoni Fernández Teixidó en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió fa justament un any a la mateixa proposta que ara proposa el senyor Andreu Mas-Colell, proposada pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. A lo que afegia el senyor Fernández Teixidó, diputat de Convergència i Unió, el que sí que li volíem dir és que nosaltres creiem que un impost d'aquestes característiques incrementa el cost de capital i repercuteix sobre la liquiditat i la inversió. Això, des del nostre punt de vista, dificulta encara més justament la concessió de crèdit, per no parlar respecte a les distorsions geogràfiques. Tot això era el que deia Convergència i Unió quan tenia 62 diputats. Ara, quan tenen 50, sembla que aquest impost és fantàstic i és necessari per l'economia catalana. Senyores i senyors diputats, què provoca que Convergència i Unió proposi ara un impost que rebutjava el 10 de maig de l'any 2012? Com pot ser que en poc més d'un any Convergència i Unió hagi passat de rebutjar 2 vegades aquest impost en seu parlamentària a proposar-ho per ella mateixa? Doncs bé, aquesta és una de les nombroses factures que està pagant Convergència i Unió del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Aquesta, de fet, és la primera factura que debatim en aquest Parlament en aquesta legislatura. Una factura que qui l'hauria d'acabar pagant és el conjunt de catalans i catalanes. Com molt bé deia el senyor Fernández Teixidó, diputat de Convergència i Unió, fa pocs mesos des d'aquest mateix faristol. Però bé, Esquerra Republicana no només els obliga a posar aquest impost, el qual vostès accepten sense dir ni piu, sinó que els obliguen a fer-ho d'una forma que s'assimila més a la d'un govern amateur que no pas a la d'un govern, a la d'un partit que ha governat 26 dels últims 33 anys a Catalunya. Un impost que vostès aproven per decret llei, com no s'ha fet mai amb cap impost. Sent govern en funcions, casualment 2 dies abans de la investidura del senyor Oriol Junqueras. Perdó, vull dir del senyor Artur Mas com a president de la Generalitat. Un impost aprovat amb caràcter retroactiu, que entra en vigor l'1 d'octubre, tot i aprovar-se pel Consell de Govern, presidit pel senyor Artur Mas, el dia 20 de desembre. No hi ha forma de fer les coses pitjor. Aquest govern no hagués aprovat ni les lliçons elementals de dret tributari 1. Després, encara, algú s'estranya quan el Tribunal Constitucional suspèn cautelarment aquest impost. Un impost pedaç, fet fora de temps per un govern en funcions, per decret llei i amb caràcter retroactiu. Això és, mai millor dit, el millor exemple del business friendly convergent. Convergència i Unió, quan tenia 62 diputats, estava en contra d'aquest impost. Quan ha perdut 12 diputats, està a favor d'aquest impost. No vull pensar què passarà a les properes eleccions si Convergència i Unió perd 12 diputats més. Encara la CUP es convertirà en un partit de dretes en comparació amb Convergència i Unió. Vostès ara, amb 50 diputats, no amb els 62 que tenien, proposen un impost que gravi els dipòsits d'estalvi de la gent, els drets que té la gent i les empreses sobre els seus estalvis. És a dir, vostès proposen que es gravin els passius que tenen les persones jurídiques, entitats de crèdit, amb els seus dipositants. Com en el sector financer no hi ha competència, com encara no existeix la banca per internet, com no hi ha entrades ni sortides de capitals, doncs vostès proposen un impost només d'àmbit català sobre els dipòsits a la vista i els dipòsits d'estalvi, pensant ingènuament,
com afirmava el senyor Fernández Teixidó referint-se a Esquerra Republicana de Catalunya, que aquest impost no s'acabarà traslladant a l'estalviador o que no provocarà sortida de capitals. Potser vostès, pel síndrome menys 12 diputats, pensen ara que aquest impost és fantàstic, que ajuda al crèdit dirigit a les pimes i famílies i que, per tant, afavorirà la inversió i, en conseqüència, la creació d'ocupació, contràriament al que opinava fa pocs mesos el mateix grup parlamentari de Convergència i Unió, llavors amb 62 diputats, ara amb 50 diputats. Vostès, Convergència i Unió, estan patint una metamorfosi que els està convertint en el clon d'Esquerra Republicana de Catalunya. De fet, vostès el que estan fent, com es pot veure, és aplicar el programa d'Esquerra Republicana de Catalunya, sobretot en l'àmbit econòmic i social. El pacte ERC-CiU és un mal pacte per l'economia catalana, que farà més difícil la recuperació econòmica. Que l'autor intel·lectual i material del tripartit torni a manar a Catalunya provoca més dificultats a la sortida de la crisi. Que Convergència i Unió s'hagi sotmès a les propostes electorals en matèria econòmica i social de qui va fer possible el tripartit no crec que fos el que volien els electors el passat 25 de novembre. Vostès, ERC-CiU, no tenen projecte de recuperació econòmica. El seu únic projecte són un conjunt de pedaços en forma d'impostos i taxes que es poden definir com a mínim com a peculiars, com gravar les llaunes de Coca-Cola, els avions, els hipermercats, els dipòsits d'estalvi i un llarg etcètera. Vostès no tenen un pla ni un projecte per sortir de la crisi. De fet, el seu objectiu és un altre que no és pas sortir de la crisi, el qual, tenint a Catalunya gairebé 1 milió d'aturats, es fa difícil de qualificar. Per tot això, el Partit Popular Català, davant de la improvisació i el desgovern en matèria econòmica del pacte ERC-CiU, nosaltres seguirem presentant alternatives i propostes que siguin una contraposició en aquest projecte conjunt d'ERC-CiU. El Partit Popular Català seguirem defensant que la prioritat és sortir de la crisi i no improvisar nous impostos per decret llei i amb caràcter retroactiu per després culpar a tothom, excepte vostès, de la falta de recursos i de les dificultats creditícies de la Generalitat de Catalunya, que fan que a dia d'avui el bo escombraria, que la Generalitat de Catalunya tingui una consideració del seu deute com a bo escombraria. La creació d'aquest impost i la forma com l'han creat és la mostra més clara que Convergència i Unió i el senyor Artur Mas s'han agafat en el bot salvavides del senyor Oriol Junqueras, deixant el vaixell amb la tripulació a la deriva, que és l'últim que hauria de fer qualsevol governant amb un mínim de sentit de la responsabilitat. Vostès, ERC-CiU, Esquerra Republicana, Convergència i Unió, aproven aquest impost que saben que no es podrà aplicar, perquè ho fan fora de termini, amb un govern en funcions i amb caràcter retroactiu, sabent que és absolutament inconstitucional. Estic convençut que quan vostès van plantejar això, l'advocacia de la Generalitat de Catalunya els va dir que si feien això d'aquesta manera, amb caràcter retroactiu, fora de termini i per decret llei un impost, doncs tindria les conseqüències jurídiques que tindria. I per què van decidir vostès tirar pel dret? Perquè pensen que els serveix com a excusa per culpar a tothom de ser la Generalitat l'administració autonòmica amb més deute del conjunt d'Espanya, de ser la Generalitat el pitjor alumne de la classe en el compliment del dèficit. En lloc de fer autocrítica, de reconèixer que la Generalitat és la campiona en número d'organismes públics, que és la campiona en número de conselleries, que és la campiona en despesa identitària, que és la campiona en despesa supèrflua, en lloc de dir anem a eliminar burocràcia, anem a prioritzar recursos, vostès diuen ens inventem un impost que ja existeix, ho aprovem d'aquella manera, sabem perfectament que el Constitucional el suspendrà i vostès ja podran dir que no poden pagar les nòmines, que no poden pagar els concerts sanitaris i els concerts educatius, que no poden retornar els bons patriòtics perquè el Tribunal Constitucional els va dir que no es pot aprovar un impost per decret llei amb caràcter retroactiu i sent govern en funcions, com vostès han fet. Això li hagués passat a qualsevol govern que hagués plantejat un impost com han fet vostès de la manera com hem vist per part del govern de Catalunya de la coalició ERC-CiU. El qual em sembla, sincerament, actuar de mala fe. Inventar-se impostos que un sap que no es poden aplicar
per justificar retallades i per justificar que no volen eliminar burocràcia i despesa en separatisme, que és el que haurien de fer, em sembla, sincerament, li torno a reiterar, senyor conseller, actuar amb absoluta deslleialtat i actuar fins i tot de mala fe. I mentrestant, a Catalunya continuem al voltant d'1 milió d'aturats. Amb un govern més pendent, desgraciadament, de la supervivència amb l'acord ERC-CIU, que no pas en buscar veritables solucions que ajudin a sortir de la crisi, que ajudin a trobar un camí de sortida al gairebé milió de persones que a dia d'avui a Catalunya volen i no poden treballar. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats.